Bon dia, amics de YouTube. Continuem aquesta aventura del Tour Marroc en Solitari 2026. Avui ens espera una etapa molt variada. Deixarem endarrere la costa mediterrània per endinsar-nos a les muntanyes del Rif Occidental. Descobrirem carreteres secundàries gairebé desconegudes, embassaments envoltats de natura, petits poblats rurals i després de travessar tota aquesta regió arribarem fins a la costa atlàntica per acabar la jornada al tranquil llac Barja. És una ruta que ens permetrà descobrir un Marroc molt diferent del que acostuma a aparèixer als fulletons turístics. Com sempre m'acompanya la meva Moto Guzzi V85 TT Travel, l'argagatxa, una companya perfecta per a aquest tipus de recorreguts, on l'asfalt canvia constantment i cada revolt pot regalar-nos un paisatge completament diferent. Vaig sortir de bon matí de Fnidek. Aquesta ciutat és la principal porta d'entrada al Marroc des de Ceuta. Durant dècades va viure intensament el comerç fronterer, conegut popularment com comerç atípic, que cada dia movia milers de persones transportant mercaderies entre els dos costats de la frontera. En els darrers anys, aquesta activitat ha disminuït considerablement i la ciutat intenta reinventar-se apostant pel turisme, els serveis i les noves infraestructures. Aquesta costa també conserva nombroses petjades del Protectorat Espanyol del Marroc, que va existir entre el 1912 i el 1956. Durant aquells anys, bona part del nord del país va estar administrat per Espanya, deixant una empremta que encara avui es pot observar a l'urbanisme, l'arquitectura i fins i tot en alguns costums de la llengua de moltes persones de la regió. Prenem la carretera N16, que recorre pràcticament tota la costa mediterrània del nord del país. És una carretera molt agradable de conduir, amb remolcs molt suaus, bones vistes i un trànsit relativament tranquil. El Mediterrani ens acompanya durant molts quilòmetres, mentre a l'altra banda s'aixequen les muntanyes del Rif. Tot aquest paisatge és geològicament molt més jove del que podria semblar. La serralada del Rif es va formar fa només uns quants milions d'anys, quan la placa africana va començar a pressionar contra la placa eurasiàtica. És el mateix procés tectònic que encara avui continua modelant lentament aquesta part del Mediterrani. Faig la primera parada del dia per fotografiar com s'enlaira el sol sobre el reflectant mediterrani. La llum del matí és especialment suau i permet apreciar tots els tons blaus del mar, que contrasten amb les vessants abruptes del Rif, que gairebé s'endinsen a l'aigua. Costa d'imaginar-ho, però aquestes aigües formen part d'una de les rutes migratòries més importants dels cetacis de la Mediterrània. Dofins comuns, dofins ratllats, caps d'olla i fins i tot algun catxalot travessen regularment l'estret de Gibraltar en els seus desplaçaments entre l'oceà Atlàntic i el Mediterrani. Uns quilòmetres més endavant, torno a aturar-me. Un grup de vaques pastura tranquil·lament molt a prop de la carretera. És una escena molt quotidiana aquí. La ramaderia continua formant part de l'economia de moltes famílies del Rif i no s'estrany trobar animals aprofitant qualsevol prat verd al costat de la carretera. Continuem avançant fins a arribar a la desembocadura del riu Esmir. Aquí el paisatge canvia completament. El riu forma una extensa zona humida abans de desembocar al Mediterrani, convertint-se en un autèntic refugi per a la fauna. M'aturo a fer unes fotografies del llac i dels aiguamolls. És un indret molt tranquil, on la natura encara conserva un paper protagonista. Aquest espai és especialment important durant les migracions entre Europa i Àfrica. Cada any hi fan parada centenars d'espècies d'aus, com flamencs, agrons, martinets, cigonyes o diferents espècies d'ànecs. Per a moltes d'elles és l'últim lloc on descansar abans de creuar l'estret de Gibraltar o el primer que troben quan arriben al continent africà. Seguim gravant per la N16 fins a arribar a Tetuan. Coneguda com la Coloma Blanca, Tetuan deu aquest sobrenom al color de moltes de les seves façanes, que reflecteixen la llum del Mediterrani i donen una personalitat molt característica a la ciutat. Jo avui no em vaig aturar, ho vaig deixar pendent per un altre viatge, però us ho explicaré igualment. La seva medina és Patrimoni Mundial de la UNESCO i està considerada una de les més ben conservades del món islàmic. Després de l'expulsió dels musulmans i jueus de la península Ibèrica entre els segles XV i XVI, milers de famílies andalusines es van establir aquí
Van portar amb elles nous coneixements, tècniques artesanals, arquitectura, gastronomia i una manera d'entendre la ciutat que encara avui es percep passejant pels seus carrers. Més endavant, durant el protectorat espanyol, Tetuan es va convertir en la capital administrativa del nord del Marroc. És el dia de la festa del sacrifici del corder, i travessar Tetuan va ser un moment, algun tall de circulació puntual per a que grans grups familiars anessin als parcs i zones verdes a la celebració. Això normalment no és així, perquè la circulació a Tetuan és intensa. A la sortida agafo la carretera N2. Ara sí que deixem definitivament la costa i ens endinsem al cor del Rif. L'asfalt és correcte, però presenta nombroses reparacions i irregularitats, així que convé mantenir una conducció tranquil·la. La primera parada és el Barraix Ahraz. Aquest petit embassament recull les aigües que baixen de les muntanyes del Rif i constitueix una reserva fonamental per als pobles agrícoles de la zona. L'aigua és un recurs especialment valuós al Marroc. Tot i que el Rif és una de les regions més humides del país, els períodes de sequera són cada vegada més freqüents i aquests embassaments tenen un paper essencial tant per al consum humà com per al reg dels conreus. El paisatge és cada vegada més verd. El Rif sempre sorprèn. Per mi era la primera vegada que visitava el Marroc en moto. Quan pensem en aquest país, la primera imatge que ens ve al cap són les dunes del Sàhara, però el Marroc és molt més divers. Aquesta serralada rep la influència tant del Mediterrani com de l'Atlàntic, fet que provoca precipitacions abundants durant bona part de l'any. Gràcies a aquest clima hi creixen boscos d'alzines sureres, pins mediterranis, gentiscles, arboços i gran varietat d'espècies pròpies de la conca mediterrània. A la primavera, moltes d'aquestes muntanyes es cobreixen de flors silvestres, oferint un paisatge que costa associar amb la imatge més coneguda del Marroc. I arribo al coll d'Ain Lazen. Les vistes panoràmiques són espectaculars. Des d'aquí, les muntanyes s'estenen fins l'horitzó, separades per profundes valls, on s'amaguen petits pobles envoltats de conreus. És un d'aquells llocs que conviden a apagar el motor durant uns minuts, respirar profundament i simplement contemplar el paisatge. Uns quilòmetres més endavant, una enorme olivera silvestre crida completament la meva atenció. No puc evitar aturar-me. Aquestes oliveres poden viure diversos segles i són autèntics supervivents del bosc mediterrani. Abans que els fenicis expandissin el cultiu de l'olivera per tota la Mediterrània, aquestes varietats silvestres ja ocupaven aquestes muntanyes. Amb el pas dels segles serien fenicis, cartaginesos, romans i més endavant les poblacions amazics i andalusines qui convertirien l'oli d'oliva en un dels productes més importants de tota la regió. Contemplar un arbre com aquest és gairebé com observar un petit fragment d'història viva. Quan observo aquests relleus, costa imaginar que, des del punt de vista geològic, són relativament joves. La serralada continua elevant-se lentament a causa del moviment de les plaques tectòniques, mentre l'erosió, provocada per l'aigua i el vent, modela constantment les seves formes arrodonides. La carretera N2 és una via de circulació molt important que uneix les ciutats de Tetuan i Tànger. Continuo fins a arribar a la cruïlla amb la carretera R417. Aquí estava realitzant unes fotografies al paisatge, quan de sobte s'atura el motorista Asís, de Tetuan. Després d'una conversa, em proposa fer unes fotografies en la moto i compartir uns quants quilòmetres junts per la carretera. Aquestes són les coses que fan especial un viatge. Sense haver-ho previst, acabes compartint ruta amb algú que fins fa 5 minuts era un desconegut. Ens vam gravar mútuament i vam compartir uns quants quilòmetres per la carretera. Aquestes són les coses que fan especial un viatge. Sovint són aquests petits moments els que acabes recordant més que qualsevol monument. Continuem avançant entre turons coberts d'oliveres, petits camps de cereals, horts familiars i boscos dispersos.
Aquest paisatge agrícola és fruit de segles d'adaptació al terreny. Les petites parcel·les segueixen les corbes naturals de les muntanyes, aprofitant al màxim cada espai cultivable. Asís va seguir el seu camí i jo em vaig aturar a fer unes fotografies dels paisatges que havia disfrutat rodant amb ell. Poc després em torno a aturar i arribem al riu Aritxa. Des d'aquí ja es pot observar al fons l'embassament 9 d'abril. Es tracta d'una de les infraestructures hidràuliques més importants del nord de Marroc. Subministra aigua potable a bona part de la regió de Tànger. El seu nom desperta curiositat. Fa referència al 9 d'abril de 1947, el dia que el soldà Mohamed V va pronunciar a Tànger un discurs històric reclamant la unitat del país i el dret dels marroquins a decidir el seu futur. Després agafo la carretera P4604. És una carretera estreta, molt poc transitada i perfecta per gaudir de la conducció relaxada. Les petites aldees apareixen de tant en tant. En una d'elles m'aturo per fotografiar el paisatge, l'embassament i un motocarro. Aquest tipus de vehicle continua sent imprescindible al Marroc i en moltes zones rurals. Servei per transportar collites, eines, llenya, materials de construcció o qualsevol altra càrrega. La seva senzillesa mecànica i el baix cost de manteniment l'han convertit en un dels grans aliats del món rural marroquí. Uns quants quilòmetres més endavant, torno a parar davant la presa.
Vista des de prop, impressiona encara més. Aquestes grans obres d'enginyeria han canviat profundament el paisatge durant les darreres dècades. A més de garantir les reserves d'aigua, també han creat nous hàbitats on avui hi viuen peixos, amfibes i nombroses espècies d'aus aquàtiques. Continuo la ruta. De sobte, una vaca caminant tranquil·lament pel mig de la carretera. Aquí aquestes situacions formen part del dia a dia. Conduir pel Marroc significa adaptar constantment el ritme. En qualsevol revolt pot aparèixer un ramat, un ruc, un tractor o fins i tot algun pastor movent el bestiar. Precisament aquesta imprevisibilitat és una de les coses que fan tan especial conduir per aquestes carreteres secundàries. Ja iniciant el descens, torno a aturar-me sobre el pont del riu Arixa. La vista és espectacular. La presa, els meandres, les petites zones pantanoses i la vegetació formen un paisatge molt diferent del que sovint imaginem quan pensem en el Marroc. Aquestes zones humides tenen una enorme importància ecològica. Cada primavera i cada tardor, milers d'ocells utilitzen aquests aiguamolls com a punt de descans durant les migracions entre Europa i Àfrica. La carretera continua planejant i a la plana, en un prat, apareix un grup de camells. Naturalment, no puc evitar una nova parada fotogràfica. Tot i que sovint associem els camells amb el desert, també és habitual veure'ls en zones agrícoles com aquesta. Durant segles ha estat un valuós animal de treball i encara avui continuen formant part del paisatge rural en moltes regions del Marroc. Una mica més endavant, els meandres del riu dibuixen formes sinuoses sobre la plana. Des d'aquí es veu perfectament com l'aigua va modelant el territori, molt lentament, al llarg dels segles, deixen dipòsits de sediments que després aprofita l'agricultura. També hi observo diverses aus alimentant-se a les zones inundades. Són d'aquells paisatges que transmeten una calma absoluta, d'aquests que fan venir ganes d'aturar el temps una estona abans de continuar, descobrint nous racons del nord del Marroc. Segueixo ara per la carretera P4603. És una carretera molt agradable, envoltada de camps de conreus, petits boscos i explotacions agrícoles que es van succeint a banda i banda. A mesura que avanço, el paisatge es va obrint i l'horitzó es fa cada vegada més ampli. De sobte davant meu apareix una immensa franja blava. És l'oceà Atlàntic. No puc evitar aturar-me. Fa només unes hores circulava al costat del Mediterrani i ara, després de travessar les muntanyes del Rif Occidental, em trobo davant d'un oceà completament diferent. Aquesta és una de les grans particularitats del nord del Marroc. En menys de 200 quilòmetres és possible passar d'un mar gairebé tancat, de caràcter tranquil, a un oceà immens, modelat per les marees, els corrents i els temporals atlàntics. Aquest canvi també transforma el paisatge, el clima i fins i tot la vegetació. L'aire és més humit, les temperatures són més suaus durant bona part de l'any i la influència de l'oceà arriba a molts quilòmetres terra endins. Arribo a la carretera N1. Una de les coses que més em criden l'atenció durant el viatge són els nombrosos controls policials situats a les entrades i sortides de moltes poblacions. La seva funció és principalment preventiva i de control del trànsit. Al contrari del que sovint s'imagina molta gent abans de visitar el país, el tracte acostuma a ser molt correcte i professional. En el meu cas, al llarg de tot el viatge no em van aturar ni una sola vegada. Continuo fins a arribar a Arcila. Per a mi és una de les ciutats costaneres més boniques de tot el Marroc. La seva història remunta a l'antiguitat, quan fenicis i cartaginesos ja utilitzaven aquest tram de costa com a punt de navegació i d'intercanvi comercial. Més tard arribaren els romans, però seria durant el segle XV quan la ciutat canviarà completament de fisonomia. L'any 1471, els portuguesos la van conquerir i la van envoltar amb poderoses muralles que encara avui protegeixen bona part de la Medina. Passejar pels seus carrers és gairebé com viatjar entre dues cultures.
Les muralles recorden clarament l'arquitectura militar portuguesa, mentre que els carrers estrets, les cases emblanquinades i les portes pintades de blau respiren tota l'essència de les ciutats marroquines. M'aturo a fotografiar aquestes muralles. Des del seu punt més elevat és fàcil imaginar els antics vaixells arribant des de Portugal o altres ports de l'Atlàntic. Durant segles, aquesta costa va ser disputada per diverses potències europees que buscaven controlar les rutes comercials entre la Mediterrània, l'Atlàntic i l'Àfrica Occidental. Avui, en canvi, Arcila transmet una calma sorprenent. A més del seu patrimoni històric, la ciutat és coneguda arreu del Marroc pel seu Festival Internacional de Cultura, durant el qual nombrosos artistes decoren les parets de la Medina amb grans murals que canvien any rere any. És un museu a l'aire lliure que converteix cada passeig en una descoberta. Deixo enrere la ciutat i prenc la carretera P4610. El paisatge torna a canviar. Ara apareixen suaus turons agrícoles, camps oberts i petites explotacions ramaderes. M'aturo per fotografiar el ruc, caminant tranquil·lament prop de la carretera. Durant segles, aquests animals han estat una peça imprescindible de l'economia rural marroquina i encara ho continuen sent. Encara avui continuen transportant llenya, aigua, eines i collites per camins on cap altre vehicle podria passar. Més endavant, torno a parar. Des d'un petit mirador s'obren unes magnífiques vistes de les muntanyes. Aquest contrast constant entre costa, planes agrícoles i relleus suaus és una de les grans riqueses paisatgístiques del nord del Marroc. Recupero la carretera R417. Apareixen extensos boscos d'eucaliptus combinats amb espècies autòctones mediterrànies. L'eucaliptus no és originari d'aquí. Va ser introduïda durant el segle XX per la rapidesa del seu creixement i pel seu aprofitament forestal. Amb els anys, però, també ha generat debat, ja que consumeixen grans quantitats d'aigua i desplacen part de la vegetació autòctona. Entre aquests arbres encara hi sobreviuen alzines, sureres, lentiscles i altres espècies pròpies dels boscos mediterranis, que originalment ocupaven bona part d'aquest territori. La ruta continua fins al riu Loncous. Aquí es troba una de les joies arqueològiques més importants de tot el nord d'Àfrica. És Lixus, un lloc que us mostro en calma en un altre documental. La ciutat va ser fundada primerament pels fenicis aprofitant el riu. Quan vaig sortir de Lixus, em vaig dirigir a l'Arache. Us animo a que cliqueu like al vídeo i us subscriviu al canal. I quan finalitzi el documental, entreu a la descripció del vídeo. Allí trobareu enllaços d'interès, a més del track de la ruta Wikiloc. Us animo també a que em seguiu a Wikiloc i aplaudiu la ruta, i també que afegiu qualsevol comentari al documental, tant de les curiositats que tingueu com del que veieu oportú. I una cosa, si heu passat per algun lloc dels que he comentat al documental, m'agradaria que m'expliquéssiu la vostra experiència. Travesso l'Arache per barris de Rodalies. Avui es celebra la festa del sacrifici i als carrers es percep l'activitat pròpia d'una de les festivitats més importants del calendari islàmic. A mi l'ambient se'm va fer molt pesat i per això vaig decidir no aturar-me. La barreja d'olors entre la matança, la carn tornada i la calor se'm va fer molt difícil de pair. Si us fixeu, les restes d'aigua que hi ha a la calçada és la neteja que han fet les pròpies famílies dels rastres de sang. La festa del sacrifici forma part de les tradicions locals que sempre intento observar amb el màxim respecte, encara que culturalment siguin diferents de les que jo he viscut. L'Arache també conserva una forta empremta del protectorat espanyol. Durant bona part del segle XX va ser una ciutat administrada per Espanya i encara avui
és fàcil identificar edificis d'estil colonial, places i carrers que recorden aquella etapa de la seva història. És una ciutat on conviuen influències amazics, andalusines, àrabs, portugueses i espanyoles, fet que li dona una personalitat molt especial. Agafo la carretera N1A, passant pel costat de la Gran Mesquita. Poc després de sortir de la ciutat, decideixo aturar-me en un parc per dinar tranquil·lament. L'aire ja es notava més net. Després de moltes hores en moto, una pausa sempre ajuda a recuperar forces abans d'afrontar els últims quilòmetres de la jornada. Encara queda una última sorpresa abans d'arribar al destí final. Després del descans, reprenc la ruta per la carretera P4400. Aquí l'asfalt canvia completament. Apareixen nombrosos clots, reparacions i esquerdes que obliguen a reduir el ritme i a mantenir molta tensió. Són aquestes carreteres secundàries les que sovint ens descobreixen en el Marroc més autèntic, lluny de les grans ciutats i dels circuits turístics. La vida continua al mateix ritme de sempre. Mentre avanço, observo un home circulant amb un petit ciclomotor carregat amb eines. És una escena absolutament quotidiana. En moltes zones rurals, aquests petits vehicles continuen essent el principal mitjà de transport per anar a treballar, portar mercaderies al mercat o desplaçar-se entre pobles. Aquí la carretera és molt més que una infraestructura, és el fil que connecta comunitats que durant segles han viscut pràcticament aïllades. A poc, el paisatge es va transformant. Els camps agrícoles deixen pas a zones més humides i la vegetació es fa més densa. L'abundància d'aigua crea petits ecosistemes on prosperen jonqueres, canyissars i una vegetació de ribera que contrasta amb les planes agrícoles que hem travessat durant bona part del dia. Finalment, arriba al llac Barja. Només veure'l ja entenc que aquest serà un d'aquells llocs que recordaré durant molt de temps. Les aigües completament tranquil·les reflecteixen el cel com si fossin un mirall. Només el vent, molt suau, trenca de tant en tant aquesta calma. Aquest tipus de llacunes formen part d'un sistema d'aiguamolls molt valuós per a la biodiversitat del nord del Marroc. Tot i passar força desapercebudes pel gran públic, constitueixen un refugi fonamental per a nombroses espècies d'aus migratoris, amfibis, peixos i petits mamífers. És sorprenent comprovar com un espai aparentment senzill pot tenir una importància ecològica tan gran. M'aturo una bona estona. No hi ha presses. Després de més de 200 quilòmetres de carretera, aquest silenci gairebé es converteix en part del viatge. És en moments com aquest, quan un s'adona que viatjar amb moto no consisteix només a arribar al destí, consisteix a descobrir paisatges que no esperaves, conèixer persones que fa només uns minuts eren desconegudes i entendre que darrere de cada carretera sempre hi ha una història. Pel que fa a l'allotjament, en aquesta ocasió prefereixo no recomanar el riad on passaré la nit. L'experiència, sincerament, no va estar a l'alçada del que considero acceptable. Sempre intento compartir tant els jocs que m'han agradat com aquells que crec que podrien millorar. No es tracta de criticar gratuïtament, sinó d'oferir informació útil perquè cadascú pugui organitzar el seu propi viatge. I així arribem al final d'una etapa que m'ha sorprès molt més del que m'imaginava. Avui he sortit de la costa mediterrània, que ha recorregut les muntanyes del Rif. Hem travessat embassaments, petits pobles i carreteres gairebé desertes. Hem compartit experiències amb un motorista local. Hem descobert una natura inesperadament verda i hem acabat contemplant l'immensitat de l'Atlàntic. Pel camí, també hem recorregut gairebé, sense adonar-nos-en, més de 3.000 anys d'història. Hem passat per terres que van navegar els fenicis, que van ocupar els cartaginesos, que van convertir els romans en centres comercials,
que van fortificar els portuguesos i que segles més tard formaren part del protectorat espanyol. I al mateix temps hem descobert un Marroc molt diferent dels tòpics. Un país on conviuen serralades mediterrànies, boscos de sureres i alzines i grans embassaments, zones humides plenes de vida i una diversitat de paisatges que sovint sorprenen fins i tot el viatger més experimentat. Aquesta és una de les coses que més m'agrada de viatjar sense presses. Cada jornada trenca algun perjudici, cada carretera explica una història diferent i cada quilòmetre recorda que encara queda molt per descobrir. Espero que hagueu gaudit d'aquesta etapa tant com jo. Ens veiem al pròxim episodi.